Avui és el 15 d'octubre i és el Dia Internacional de la Dona Rural. Aquest és un moment on la societat comença a entendre que el camp no només és un lloc de producció d'aliments, sinó un espai estratègic. És un espai estratègic pel nostre futur com a comunitat. L'associació vol seguir sent un motor de canvi, en clau femenina, amb una mirada diferent, però sense perdre de vista la problemàtica principal que tenim, que és poder viure del sector primari. M'agradaria que poguessin escollir el que volen fer. És a dir, com podem oferir en un futur, en una canalla jove, com els hi podem oferir un ofici que costa molt guanyar-se la vida dignament. La gent que viu a la terra i que treballa a la terra pugui viure de la seva feina, bàsicament es construeix lluitant i disputant una hegemonia que ara mateix té la gran distribució. Jo penso que aquesta revolució, aquest canvi de paradigma que s'està produint en el sector primari, les dones hi tenen un paper primordial a jugar. Soc la tercera generació, però tinc una quarta que em segueix, que ja s'ha incorporat, però també he de dir que la meva mare per mi és un pal de paller, perquè és un punt de referència i en tot moment és aquella persona que em puc recolzar en tot moment. Em sembla que hi ha com una generació perduda que ara s'han tornat a retrobar i ara han volgut tornar al camp, però que han passat per altres estudis com jo, que hem fet altres carreres i que després el camp ens ha tornat a cridar perquè són les nostres arrels. A la dona del món rural no se l'ha reconeguda mai, però mai, com el que ha estat la que realment ha fet prevaldre que hi hagi les explotacions que avui encara continuen. L'agricultura ha perdut en superfície a Catalunya un 34% de superfície des que vam crear el cos de bombers a l'actualitat. Per tant, no és de rebut i cal acabar amb aquesta falta de respecte, amb aquest insult al món rural. No som conscients de la sort que tenim d'estar en un territori que hi ha variabilitat d'alimentació, que tenim aliments de qualitat, que tenim bones verdures, que tenim una carn fantàstica. O sigui que podem menjar de forma variada i de forma saludable, si volem. La igualtat no només és justícia, reivindicar el paper de les dones en la igualtat no només és un tema de justícia social, és un tema també de competitivitat i de riquesa col·lectiva.